Sí, claro. Al final han sido con los que más acercamiento he tenido desde que he llegado. Coincidió con Jandro en Barça. Estaba también Uri, que fue mi fisio en primer año en el Barça. José, el entrenador de porteros, también coincidí. Y al final ellos son los que me están ayudando quizá más al principio a adaptarme, ya que los conozco hace un tiempo. Jaume, ha sortit ja en aquesta roda de premsa. El futur de mica amargo, no sé si heu avançat alguna cosa, des de les formes cada dia tot el paper que l'han fitxat, no sé si es pots dir alguna cosa sobre això. Bé, és un tema que s'està treballant, ho dic obertament. Ara sí que s'està treballant la sortida i a veure, el mateix, negociacions, documents, arribar a acords, doncs, costarà. Nosaltres, us ho vaig dir a la roda de premsa anterior, que nosaltres el que demanàvem era respecte al club. Crec que ara s'està produint. Nosaltres també podem dir la nostra i amb això estem ara mateix. Sobre aquesta qüestió, Jaume, és Les Palmes qui es posa en contacte amb vosaltres per fer l'operació? És a dir, el Barça ara no intervé, com sí que s'havia especulat o s'havia publicat, no?, fa unes setmanes, que ho compraria per 1 milió d'euros i després el traspassaria a Les Palmes. És ara Les Palmes qui està en negociacions amb vosaltres i es parla d'aquesta quantitat de 2 milions d'euros? Les quantitats no es poden dir, i és una negociació a tres ara mateix, perquè cada un aquí en percentatges i estem els tres clubs, els tres estem a l'operació. Una mica si voleu ja tancar-lo el més aviat possible i oblidar el tema i centrar-se en altres coses, i si preveieu amb la seva sortida incorporar alguna cosa més, en principi amb tots els altres que ja plantegen ho descartem. Sí, la veritat que el que sempre s'ha demanat, i crec que els clubs han de tenir jugadors que vulguin estar-hi, que al moment que el jugador ja sembla que no vulgui estar, els clubs, la força que tenim és la que tenim. Evidentment que et lliguen uns contractes, però es complica. Al final nosaltres som un club emergent, que tenim molta il·lusió i volem que tothom que estigui al club sempre tingui la il·lusió que tenim nosaltres. Crec que estem dedicant molts esforços, moltes hores, molts dies sense dormir. Creiem que tothom que estigui al club ha de tenir aquesta ambició. I dit això, no preveiem cap més incorporació. Creiem que estem més que coberts i estem contents amb el que tenim. Per les teves paraules, no sé si hi ha un punt també de decepció o d'haver apostat per un jugador que ara vol marxar, no sé com ho passareu, i també preguntar-te per la qüestió del punta, no sé si en aquest sentit també s'està avançant. Bé, no, al contrari, crec que a mi que primer és una persona excepcional, és un jugador excepcional, això ho sap tothom. No, crec que és el que vaig dir un dia, crec que pel club, quan passen aquestes operacions, que fitxes un jugador i acaba tenint el rendiment que té i acaba sortint segurament traspassat, és un èxit, no és una decepció pel club. Es podrien haver fet les coses d'una altra manera? Pues segurament sí, però també s'ha d'entendre les persones, els jugadors, tota l'atmosfera del futbol que fica pressió, però no, al contrari, hem estat encantats i estem encantats de tenir mica a l'equip i no tenim res, al contrari. Les situacions al final són del món del futbol i hem de donar la normalitat que tenen, com passen a milers de clubs durant tots els mercats. No és un tema extraordinari, la veritat. Jaume, ara què ens queda per això, per fitxar i per tancar la plantilla també? Bé, estem, la veritat que estem més amb opcions d'atac, tant extrems com punt, estem mirant el mercat, estem sondejant, i aquí és on ens volem moure a dia d'avui, a no ser que passi. És veritat que el mercat començarà la Lliga, que seran 3 jornades i el mercat seguirà estant obert i poden passar moltes coses. Esperem que no passin com en tenir el contratemps de Cristos, i a partir d'aquí sempre estar preparats. La nostra feina és tenir totes les posicions preparades per al que pugui passar. Però per el partit contra el Leganés no estan aquests jugadors, o sí, intentareu que estiguin aquests jugadors? Es pot preveure un altre mes, però crec que no hi haurà moltes més novetats. Però tot també per aquesta cosa que sempre has anat comentant aquesta pretemporada sobre el creixement del club a nivell d'incorporar jugadors en propietat. No sé si això, teniu quin impacte real està tenint en els comptes del club a nivell de patrimoni, si és una cosa que ja teniu calculat. Bé, mira, és una bona pregunta. Crec que el que està succeint ara mateix amb traspassos, etc., doncs ens estan primer augmentant un valor de tresoreria que nosaltres necessitàvem, perquè el club, ja sabeu, que ha fet uns esforços molt grans des que va arribar
la nova propietat, entre fer estadis, els ascensos, el anar creixement, al final això ha anat a pulmó directament de la propietat, per tant, que entrin diners també és bo, crec que el club treballa, i és veritat que ara estem quantificant els actius que tenim que ens poden donar futur. També veurem, al final, moltes d'aquests actius es revaloritzen a funció del rendiment, que no sabem quin rendiment donaran perquè aquí hi ha moltes variables. Aquí això s'ha de veure, s'ha d'anar estudiant durant l'any, però evidentment que creiem que tot el que sigui en propietat és millor actiu que tenir un jugador cedit, perquè mira, aquest any ens ha passat, els 6 jugadors que tenim, doncs 5 d'ells no tornen al club, o és molt difícil que tornen perquè s'han revaloritzat i ara busquen altres opcions. Parlaves del Jaume, a nivell de baixes, a vostè va ser alguna cosa, no hi ha la possibilitat que surti algú, no tenim intenció? Bueno, estem oberts a alguna situació, a dia d'avui no es preveu cap baixa, la veritat és aquesta, però bueno, el mercat està obert i segur et diria que hi haurà moviments, perquè les primeres jornades els jugadors es fiquen nerviosos i segurament algun moviment hi haurà. Preguntar-te per l'inici de Lliga, com veus l'equip després de la temporada, una mica de resum general, quina sensació i quin feeling et queda amb la plantilla, la que hi ha i la que ha d'acabar sent? Bé, al final el que sí que hem de fer és intentar comparar la plantilla que tenim ara amb la que teníem l'any passat a l'inici de la temporada, no amb la que vam acabar, perquè al final el mercat encara falta, l'equip hi haurà moviments, però la veritat, el que és la pretemporada, jo la veritat estic molt content, perquè era difícil, la veritat les coses són com són, pràcticament hem hagut de reconstruir tot l'equip, les peces més importants han sortit, i penso que els reforços que han vingut ens donaran un plus. La pretemporada ha passat el que havia de passar, ho vaig dir el dia que ens va passar el del Villarreal, crec que també anava bé un toc de tensió, perquè vam començar molt forts, i crec que ens vam crear unes expectatives que tampoc crec que ara toqui, i et dic, ho afronto evidentment, com ja em coneixeu, cagat, com sempre, perquè per això ja ve de sèrie, però crec que amb optimisme, amb ganes, també s'ha de dir que passi el que passi la primera jornada no vol dir res, ni el que passi a la segona ni el que passi a la tercera, això és una cursa de fons, per tant, jo crec que anirà molt bé, estem molt il·lusionats, el que més m'agrada és que el grup és molt bo, hi ha un ambient molt, molt bo, amb jugadors molt joves, hi ha molta cama, que això és molt important, per tant, la veritat que molt contents.